Omplir el polígon del Molló amb els fons de transició nuclear és un dels objectius de l'alcalde de Móra la Nova. El polígon, que ja fa més d'una dècada que està en funcionament, només té construïda una nau del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Carlos Trinxan assegura que hi ha contactes amb empreses interessades a instal·lar-se en un polígon estratègic i ben dotat de serveis. És rara la setmana que no tenim des de l'Ajuntament algun contacte amb alguna empresa d'una certa envergadura que es vulgui implantar el polígon. Perquè sí que és cert que tenim allí molta superfície que està a punt d'edificar i això, doncs, evidentment, aprofitant els fons de transició nuclear, és un pol atractiu de la nostra població de cara a les empreses. Quan a les comunicacions, Trinxan defensa la necessitat de desdoblar la C-12 i considera que el cavall de batalla de la Ribera d'Ebre els pròxims anys serà la millora integral de la línia de ferrocarril Reus-Casp-Saragossa. Serà un cavall de batalla que des de la Ribera no el deixarem passar. I més igual la bandera que hi va a Madrid, que governi o que deixin de governar. Però sí que és veritat que com a territori necessitem una R15 forta, estable, en seguretat, en garanties. Necessitem freqüències de trens, de viatgers, que comuniquen la Ribera d'Ebre i els seus territoris de l'entorn amb Barcelona, Tarragona i Saragossa.